les dunes. Tot el sol que xafem a la Devesa és arena. Els rius aporten l'arena al mar i este la va depositant a la vora. El vent juga amb l'arena portant-la d'un lloc per a un altre, fins que entropessa amb un obstacle i la deposita. Així comença la vida d'una duna. Al llarg de milers d'anys, uns 6.000 en el cas de la formació de la Devesa, la xicoteta duna haurà crescut i sobre ella apareixeran plantes que l'aniran fixant cada vegada més. Segons l'antiguitat de la duna, podrem trobar sobre ella una vegetació i una fauna diferent. A la Devesa, les dunes més antigues estan vora el llac de l'Albufera, allunyades del mar. Són les dunes fixes. Encara que localment se les coneix com el pinar, el pi blanc és només una de les més de 400 espècies d'arbustos que poblen la Devesa. Intentar passar o travessar l'embolic d'arbustos i lianes que creixen davall dels pins pot convertir-se moltes vegades en una difícil tasca. Tal com ens acostem a la platja, observem que la vegetació ja no és tan alta ni tan diversa. Es veu l'arena de les dunes i ens arriba la brisa marina. Ens trobem a les dunes mòbils, on el vent pot transportar sense dificultat l'arena. Les plantes que hi trobem són herbàcies, amb aspecte rèptil i molt ben adaptades a quedar-se soterrades per l'arena i a no disposar d'aigua de pluja en els mesos d'estiu, quan s'arriba a les temperatures més altes. Entre la platja i la duna hi ha una estreta relació, perquè a l'estiu el vent transporta l'arena de la platja fins a les dunes i a l'hivern els temporals la tornen a la platja. A més, les dunes serveixen de protecció al bosc de la Devesa, ja que frenen el vent que arriba des del mar i que podria cremar la vegetació de primera línia.